Formar-se ja no és una necessitat puntual, sinó continuada, especialment en l'àmbit tecnològic, que és canviant i requereix sempre adaptar-se. Cibernarium s'ha convertit en un referent de formació i capacitació tecnològica a Barcelona i et dona l'oportunitat d'accedir a tot tipus de coneixements vinculats al món digital. Les activitats del Cibernarium estan agrupades per àrees temàtiques com Internet i empresa, màrqueting i comunicació, solucions tecnològiques, creació web, imatge digital, eines multimèdia i també per sectors professionals com mobilitat, educació, seguretat, comerç, turisme, entre d'altres. La programació de Cibernarium inclou més de 180 activitats que s'han dissenyat perquè te'n puguis beneficiar fàcilment. Les sessions de formació són breus, d'entre 1 i 4 hores, i es repeteixen en franges diferents per adaptar-se a les teves necessitats horàries. S'inclouen programes de formació a la carta a diferents nivells, des d'activitats d'iniciació a formació avançada per experts. Els continguts són pràctics i innovadors, aplicats a necessitats reals i actualitzats trimestralment. Cibernarium desenvolupa la seva activitat en espais públics de la ciutat i té la seu central a l'edifici Mediatic, al 22 @. Però el repte és ara convertir les activitats presencials a cursos i learning, amb continguts oberts, per a dispositius mòbils i tauletes, i en diferents formats com vídeo o podcast, per fer-los més accessibles encara i ampliar el ventall d'usuaris. El projecte s'inicia aquest any i el 2016, de manera gradual, quedarà desplegat aquest nou model formatiu online. Al web trobaràs tota la informació sobre activitats programades, inscripció i novetats. Aprofita totes les eines que la ciutat et posa a l'abast i no oblidis formar-te sempre per no quedar-te enrere.